Bona nit, som dilluns i l'esport a casa nostra no s'atura. D'aquí a pocs dies començaran ja les lligues d'hoquei patins en presència d'equips com, per exemple, el Vic, el Voltregà o el Manlleu, i des d'aquí a l'Esport Quilòmetre Zero us n'acostarem tots els detalls, com també farem avui en el cas de les competicions de futbol, que ja fa algunes setmanes més que estan en marxa. Veurem les millors imatges, per exemple, dels partits del Tona, del Manlleu o de la Unió Esportiva Vic, a Tercera Federació, i també a la Lliga Elit. Ho farem, com sempre, molt ben acompanyats del nostre equip de tertulians d'avui. Avui ens fa especial il·lusió poder saludar a l'Elisabet Vallbona. Bona, Elisabet, què tal? Bona nit. Molt bé, ja tenia ganes de tornar. I ganes que hi poguessis ser. Jaume, què tal? Bona nit. Molt bé, molt bona nit. Lluís, gràcies per ser-hi també una setmana més. Gràcies, bona nit. I Miquel, també, especial retrobar-te aquí a l'Esport Quilòmetre Zero aquesta temporada. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Com ha anat el cap de setmana? Heu vist futbol, no heu vist futbol, heu vist hoquei? Com ha anat tot plegat? Hoquei no, però futbol tot el que... L'hem patit, el futbol l'hem patit, aquesta setmana l'hem patit. Uns més que altres, potser. Després entrarem, perquè em sembla que amb el tema de l'Atlètic de Madrid, Miquel, tenim una mica de terreny per poder comentar. Sí, hi ha molt terreny. Hi ha molt terreny per poder comentar. Doncs va, no perdem temps nosaltres i comencem aquest repàs de l'actualitat de casa nostra fixant-nos en el duel que va jugar el Tona aquest cap de setmana, aquest diumenge al migdia, al camp del Mollerussa. Els homes de Ricard Ferrés van encaixar 5 gols en el partit, els primers 3 en només 20 minuts, i va ser ja molt complicat poder trobar solucions per puntuar en aquesta cinquena jornada el grup 5 de la Tercera Federació Masculina. Aquí podem veure algunes de les millors imatges d'aquest partit. Segurament es fa difícil pensar que es pot començar un partit de pitjor manera que com ho va fer el Tona al camp del Mollerussa. Els locals en van tenir prou amb un quart d'hora per situar-se 3 gols per davant i fer pràcticament impossible que els de Ricard Ferrés puntuessin en la cinquena jornada de Lliga. Al minut 3, Jofre Garells va obrir la llauna després d'una errada de concentració de la defensa tonenca en un servei de banda. El punter local no va perdonar. Un primer gol que va trobar continuïtat al cap de 5 minuts. El Mollerussa va situar el 2-0 al nou d'enfrontament a través de les botes de Carlos Martínez. Ell va aprofitar un refús de Roca en una bona intervenció per marcar el segon del partit. L'afició ho celebrava de valent, com també ho va fer al cap de poc amb el 3-0, obra del mateix Martínez en superar el porter del Tona en un 1-1. L'assistència de Tior des de pràcticament el centre del camp ja va ser mig gol. La reacció osonenca va ser enviar 5 jugadors a escalfar i tenir una mica més la pilota, però sense crear massa ocasions a la porteria de batalla. Amb el clar 3-0 es va arribar al descans. L'inici del segon temps va ser positiu per al Tona. 3 cares noves sobre el terreny de joc i primer gol al seu favor només començar. Jonathan Linares va marcar-se en pròpia porteria al 46 i s'intuïa així la possibilitat d'entrar al partit. Els de Ricard Ferrés no deixaven d'atacar en cap moment, però l'esperança de remuntada es va veure frenada quan una nova errada defensiva va permetre a Tior arribar a l'àrea contrària i marcar el que era el 4-1. Una diana que va ser un gerro d'aigua freda. El Mollerussa no va perdonar i a un quart d'hora del final va fer més gran la ferida amb el 5è gol del seu compte particular gràcies a una bona jugada individual de Quim. Ja són 2 les derrotes en 5 partits per un Tona que baixa fins al 8è lloc de la classificació amb 7 punts. Encaixar 5 gols mai és fàcil de poder gestionar, i entenc que si n'encaixes 3 en 20 minuts ja tenir opcions de poder puntuar, Miquel, és complicat, no? És complicat, sí, amb un 3-0 amb aquesta categoria és molt difícil, i al final aquests partits moltes vegades es donen, però clar, al final és que tens un mal dia, tampoc no li han de donar gaire més colada, preparar-se bé perquè estaven fent una bona inici de temporada, estan allà, llavors... Al final són 3 punts també, sap greu, però amb un 3-0 és complicat. Una de les característiques del Tona és la seva eficàcia defensiva, però a Mollerussa van... Sí, perquè gairebé tots els gols venen d'errades claríssimes defensives. O d'algun refús, d'una poca contundència en aquesta zona. I un parell, com a mínim un parell, que els prenen la pilota a prop de l'àrea, vull dir que això... Van anar a fer la cargolada abans del partit i no els hi ha anat bé. Per tant, t'hauràs d'esperar el pròxim cap de setmana, si més no, a casa, per poder intentar recuperar
aquests punts. A la tercera federació femenina, el Vic-Riu primer no va poder passar de l'empat a un al camp de l'Igualada. El conjunt local va marcar per mitjà de Fàbregas de la primera jugada que va tenir de perill i a la segona part, Ona Vidal va aconseguir empatar amb un xut fora de l'àrea. Les de Cristian Donaire ara mateix es queden en vuitena posició amb 6 punts després de 5 jornades. Qui tampoc va poder guanyar aquest cap de setmana va ser el Manlleu a la Lliga Elite. Els homes de Manel Sala acumulen ja 3 empats consecutius, aquest darrer sense gols al municipal. El partit es va jugar el dissabte a la tarda. Ni Manlleu ni Figueres van ser capaços de veure porteria en l'enfrontament de la tercera jornada de la Lliga Elite. 8 partits, 7 empats i l'únic sense gols, el municipal manlleuenc. Ara bé, uns i altres van tenir bones ocasions per haver desequilibrat el 0-0 inicial, que es va acabar convertint també en el marcador final. Casanova no va impactar amb encert una bona centrada per la dreta només començar. Bona aturada d'Ivan en aquest servei de córner empordanès. De cap també la va tenir el Manlleu en aquest servei de banda en llarg, jugada la qual va respondre el Figueres amb un xut llunyà. Els de casa seguien insistint, però ni Casanova ni Richie Mercader de falta aconseguien superar Adrià Boetes. El Manlleu va reclamar gol en aquesta rematada acrobàtica que la defensa visitant va treure sobre la línia, però el 0-0 no es movia de l'electrònic manlleuenc. Una de les millors ocasions del partit la va tenir el Figueres només començar el segon temps, però entre Ivan i el travesser van evitar el que hauria estat el 0-1. El porter local va estar molt encertat després del descans. Els blanc i blaus van dominar més la pilota i van tenir més oportunitats per haver encetat el seu caseller de gols. A un quart d'hora pel final, l'àrbitre va assenyalar penal a l'àrea de Manlleu. Però, com no podia ser d'una altra manera, Ivan González es va erigir en heroi per aturar la pena màxima i mantenir el seu equip en igualtat al marcador. L'entrada de Martí Soler va donar una empenta a l'atac local i el capità en va tenir alguna des de la distància. Els empordanesos van enviar una altra rematada al travesser abans del 90 d'un partit predestinat a acabar sense gols. Si no, tampoc s'explica com aquesta jugada no va suposar l'1-0 per al Manlleu, uns locals que en 3 partits no coneixien ni la derrota ni tampoc la victòria a la Lliga Elite. I després del partit, l'entrenador del Manlleu, Manel Sala, parlava així de l'enfrontament i també dels minuts acumulats pels jugadors en aquest inici de temporada. Està clar que volem guanyar tot el que juguem, però sí que tindran més minuts els jugadors que poden han tingut menys, hem de dosificar, saber qui està bé per jugar, qui no està bé, i bueno, intentar fer un bon partit, que vingui gent al camp, però també donar minuts a la gent que poden han tingut menys, intentar tenir-los tots enxufats perquè arribi el diumenge i estiguin tots bé per intentar sumar el màxim possible. Sí, bueno, al final analitzo els 3 partits i hem jugat contra 3 rivals molt bons. Al final aquesta categoria és molt complicada, podíem haver guanyat i podíem haver perdut els 3 partits. Al final tenim la sort que li van parar el penal, treu una altra mà que va al pal, una altra, però nosaltres també n'hem tingut algunes. Ara aquesta última jugada s'ha quedat davant de Can Pol la pentina massa. Contents de l'esforç, del treball, de la gent. Hem de seguir treballant, no és fàcil, sabíem que no seria fàcil, però bueno, l'equip ha acompanyat els 3 partits, no hem set inferiors en cap dels 3, i bueno, intentar seguir treballant, millorant cosetes. De fet, en això es pot estar d'acord, que el Manlleu ha competit els 3 partits, però que hi ha aquesta sensació de l'empat, que no perds però tampoc guanyes, per tant no saps si és positiu, si no és positiu, no sé com ho veieu vosaltres. Bueno, anirà en funció, suposo, de tot el que vindrà a partir d'ara. Si ara encadenen partits on són bastant regulars, treuen punts de 3 en 3 i algun empat o alguna derrota entremig, doncs serà positiu, evidentment. Si per contra les coses no acaben d'anar bé, doncs clar, aquí ja sabem que això va de guanyar. I si guanyes tot anirà bé i si no guanyes doncs serà una mica més complicat. Que la Lliga Elite és Igualada ho demostra que tots els partits menys un van acabar amb empat. Vull dir que més igualat que això no hi ha res, vull dir que el Manlleu ha estat dintre d'aquesta tònica. A part que, clar, llavors hi ha un moment que has de reaccionar perquè aspires a una cosa o una altra, però encara és d'hora, vull dir que hi ha temps. Realment preocupació zero, no? Preocupació zero. Sí, totalment. A més, el Manlleu té un equip que penso que ha fet bones incorporacions, l'equip que tenia de base ja era un equip per competir, i amb les incorporacions que té, penso que ha d'estar allà lluitant. Pensa que ve d'una categoria inferior, que no té res a veure, i que ara necessiten temps d'adaptació, com altres equips que també estan en categories que no estan acostumats i que s'han d'anar acostumant. Què ho fa que un jugador que ha estat golejador després vulgui ser entrenador?
No entès gaire de què. Oh, tu no jugaves a la mateixa posició d'en Sala? No, no, no. No, home, tu ets... Però ell... Per què? Bueno, ell té experiència en aquestes categories superiors i penso que... Home... Ho podran caminar. Sí, home, i tant. El que podem fer ara també és veure imatges del partit que va jugar a la Unió Esportiva Vic, també de la Lliga Elite en aquest cas, amb empat a un gol al camp de la Rapitenca. Com podem veure ara mateix, després d'una primera part sense massa arribades clares, Ignasi Kerr va estrenar el marcador amb aquesta diana que estem veient des de la distància, que va sorprendre a més d'un que estava al camp. Això va provocar la reacció del conjunt local, també, que va tenir alguna arribada més a porteria rival. Ara bé, el Vic va saber defensar amb ordre pràcticament durant tota la segona part, però finalment va acabar arribant el gol de l'empat de la Rapitenca. En aquesta jugada encara no, sinó la següent que veurem ara mateix. En aquest cas, una pilota que va quedar a les botes de Brull, que just al final va poder marcar el gol de l'empat en aquesta jugada, que ara sí que veiem aquí en imatges, un 1-1 que ja seria definitiu i que, com dèiem, doncs va provocar aquest repartiment de punts entre la Rapitenca i el Vic. Lluís, com va anar el partit? Es mereixia guanyar el Vic després d'aquest primer gol sorprenent? Jo penso que sí. L'Ignasi ho va provar abans la primera part, i ja va estar a punt de sorprendre el porter. O sigui, no ho va fer per primera vegada, ara no sé què passa, però almenys tant a Sant Just com a la Ràpida, els porters juguen molt avançats i el punta que és prou espavilat, doncs mira, té el premi del gol. I llavors, esclar, el gol d'ells, aquelles pilotes que queden allà, i que un o altre la toca, i si la toques tu, va fora, i si la toquen ells, és gol. Aquesta categoria, ja dic, és molt igualada. El Vic porta dues victòries i un empat, vull dir que el començament és bo, però ja sabem que això serà molt llarg, i de moment anar sumant ja és bo. De moment 7 punts encapçalant aquesta Lliga Elite amb el Sant Maure, si no vaig mal encaminat. I suposo que amb el cap hi ha aquest partit de prèvia de Copa del dimecres, no, Lluís? Jo penso que hi va haver algun jugador que no va jugar precisament per això. Jugador que amb algun problema físic, en Martí Riera va sortir la segona part. Vull dir, vulguis que no, vull dir, jugar a la Copa del Rei és una competició massa important com per... O sigui, és més important el partit d'aquest dimecres, perquè això et permet jugar contra una primera divisió segur, que no pas el partit contra la primera divisió, que ja saps com anirà. Però esclar, classificar-se sí que és molt important. Anem a fer una mica de futbol ficció. Quin equip voldríeu que jugués contra el Vic de primera, si el Vic finalment acaba guanyant? El Barça, el Madrid, el Mallorca i el Bilbao no poden ser, perquè juguen la Supercopa, per tant l'Atlètic de Madrid. Sí, jo també. Tenim dos gols per l'Atlètic. Sí, a mi m'estaria bé també. I tu, Jaume, a qui voldries? L'Atlètic de Madrid també, un espanyol... Sí, l'Atlètic de Madrid, veure tots. Doncs, home, es podria bé, no? Es podria bé un Atlètic de... Sí, l'Atlètic de Madrid estaria bé. Tothom parla de l'espanyol, i més en mi. Un espanyol, un Betis, no? Hem dit, un Betis, un Sevilla... Però l'espanyol és el que faria menys gràcia, perquè el veus, tots els pericols el veiem a Cornellà cada 15 dies. Vull dir que val més un altre... Home, un Atlético, no? Jo crec que és un bon equip perquè vingui aquí a Vic. Estaria bé. Hi ha una penya de Vidreres, allà de Barcelona, Tarragona. O sigui, podria haver-hi bastant ambient. I veure passejar-se en Simeone allà per la banda, doncs també faria una mica de gràcia. Jo crec que la gent aniria al camp només per veure en Simeone en directe. I ja faríem per manera que en Miquel pogués saludar-lo, que són molt amics. No cal, mirem de saludar d'altres. De fet, si l'any passat ja va quedar també el camp del Vic ple amb el partit de la Badalona Futur contra el Cádiz, en aquest cas, si el Vic s'acabés classificant i jugués contra una primera divisió, entenem també que seria un gran esdeveniment per la ciutat. Però esclar, ara ens hem avançat, eh? Primer s'ha de guanyar dimecres. Exactament, l'important és dimecres, de moment. I Miquel, ja per al·lusions també, Torelló, primera catalana. Cal parlar. Sempre arribem fins a primera, vau tenir partit cap de setmana
a Parets, un lloc també de bon record per vosaltres, per al cos tècnic. Suposo que haguéssiu volgut guanyar, de moment encara no s'ha pogut fer, no, aquesta temporada? No, de moment l'inici està sent complicat en quant a resultats. Pensem que al final no estem tan lluny dels rivals, però sí que estem cometent errors per falta de competitivitat o no saber competir del tot bé en moments puntuals. No tant de joc, perquè al final sí que estàs, ja dic, molt a prop, generes més o menys com el rival, o veus que el rival no et genera tant com tu esperaves, però sí que hi ha detalls que hem de començar a polir ràpid i adaptar-nos ràpid, perquè el mateix que dèiem del Manlleu, no? Al final és una categoria més, la categoria hi som per alguna cosa, i el nivell és alt per nosaltres, per lo que és el Torelló. Llavors ens hem de començar a adaptar i ràpid, perquè bueno, això va passant. Però jo estic convençut que ho farem, perquè pel perfil de plantilla que tenim, pel tipus de jugador que tenim, tard o d'hora despertarem i ho farem, però seguríssim. Doncs esperem que el cap de setmana que ve puguem començar a explicar millors notícies per al Torelló. Sí, no és el millor rival, el Sant Joan Moncada, perquè va líder, però ho intentarem. Mai se sap. És una bona... És un al·licient, no? Exacte, és un al·licient. És una bona oportunitat. Doncs amb aquest missatge aprofitem ara per canviar d'esport i començar a repassar l'actualitat del món de l'hoquei patins de la nostra comarca, i és que Roda de Ter va acollir aquest darrer cap de setmana la fase final de la Lliga Catalana d'Hoquei Patins en categoria absoluta femení i també en plata masculí. Es van disputar les finals ahir diumenge a la tarda i aquestes van ser les millors imatges d'aquesta competició. La voltreganesa Irene Torres es proclamava guanyadora de la Lliga Catalana d'Hoquei Patins, que va disputar aquest cap de setmana tota la seva fase final al pavelló de Roda de Ter. El Cerdanyola va vèncer al Palau amb un 4-3 a la final d'aquest diumenge a la tarda. Torres va anotar dos gols que van empènyer el seu equip a guanyar el torneig contra el conjunt de Palau-Solità, on milita també l'osonenca Anna Casarramona. Torres ja va ser decisiva a les semifinals, després d'anotar dues dianes per eliminar el Vila-Sana. En la categoria plata també es va disputar el torneig i l'equip guanyador va ser el Vendrell, que va derrotar el Girona a la final per 2-1 amb gols de Marc Canyelles i Jordi Ferrer. I és que enguany Roda de Ter ha estat escollida per acollir la fase final de la Lliga Catalana, amb les semifinals dissabte i les finals diumenge. Així, al llarg del cap de setmana s'han pogut veure partits d'alguns dels millors equips del país i del món, com el Palau i el Vila-Sana, que són dos dels màxims favorits a guanyar l'Hockey Lliga Iberdrola i la Champions. D'aquesta manera, diverses aficions de l'hoquei patins s'han apropat al pavelló rodenc per gaudir de la part decisiva en la que no es van poder classificar ni el Manlleu, ni el Taradell, ni el Voltregà, ni el Vic. I no deixem de parlar d'hoquei patins perquè aquest cap de setmana també es va decidir el campió de la Supercopa d'Espanya en la final disputada a Liceo, concretament a la Corunya. I el Barça en va sortir campió amb l'osonenc Ferran Font a les seves files, que guanya així el seu primer títol com a jugador blaugrana després del seu fitxatge aquest passat estiu. L'equip culer va vèncer per la mínima el Reus Deportiu amb un solitari gol de Sergi Aragonès a 4 minuts per al final del partit decisiu. Aquest també és el primer títol del Barça sense Sergi Panadero, que va penjar els patins després de 21 temporades al club i 68 copes al seu palmarès. Ferran Font va deixar sense Supercopa els també osonencs Arnau Canal i Càndid Ballart, jugadors del Reus. A les semifinals, el Barça havia eliminat el dissabte a Liceo per un clar 5-2, mentre que el Reus havia guanyat els penals al Noia després que el partit acabés empatat a 4 gols. I el Martinelli a Manlleu va aconseguir també un meritori subcampionat aquest diumenge en l'Eurohockey Cup 2024 en categoria sub-17. De fet, les manlleuenques van acabar perdent la final disputada ahir diumenge contra el Generali Palau. Les osonenques havien fet un torneig impecable, però no van poder superar les vallesanes, que van ser qui va obrir la llauna a la final per mitjà d'Èlia Singla. Però abans del descans, el Manlleu va donar la volta al marcador amb dos gols de Sigrid Rosquelles i de Tània Pedrosa. Ja a la segona part, el Martinelli a Manlleu va situar-se amb dos gols d'avantatge i semblava que se li posava tot de cara per guanyar el títol, però les rivals van saber reaccionar i van forçar la igualada fins al 3-3 amb què es va arribar al final del partit. El campió del torneig en categoria femenina es va acabar decidint en els llançaments de faltes directes, on el Palau va ser millor que el Manlleu.
I tanquem el capítol d'esport poliesportiu fent referència al Girbau Vic de tenis taula, que en la superdivisió femenina va aconseguir la segona victòria de la temporada, després del debut també aquest mes de setembre en competició oficial a Vic. El partit es va jugar divendres al vespre a Linares, a Jaén, contra un Clíniques que no va posar gens fàcil. El duel es va acabar decidint a favor de les biguetanes per 2-4 gràcies al darrer partit, on la jove Camila Moscoso es va imposar per 3-0 a Yanira Sánchez. Com dèiem, amb aquesta victòria el Vic suma ja dos triomfs aquesta temporada 2024-2025 en Lliga. Començar la competició doncs, amb victòries és molt important, de fet, si no que li diguin al Barça de Hansi Flick, 8 victòries en 9 partits. Jaume, content d'aquest últim partit contra l'Alavés, d'aquest hat-trick de Lewandowski, sembla que arribant a aquesta aturada, guanyant amb un hat-trick a la classificació et dona molta tranquil·litat, no? Sí, home, em dona molta tranquil·litat i sobretot perquè va ser un partit que el guanyem bé i a més dona la sensació de que no ens poden fer res, o sigui, al cap de mitja hora ja estaven 3-0, vam poder passar el rest del partit només conservant el resultat. I només és aquest, és amb l'excepció de Pamplona, que Pamplona el míster em sembla que se'ls va equivocar, tots els altres partits els han guanyat d'una manera molt tranquil·la i amb una sensació de que guanyàvem el partit, de que dominàvem el partit i que no hi havia cap possibilitat de que ens poguessin passar per sobre. De fet, no sé si sorprèn aquesta solvència, no sé si dir-ho així, Elisabet. Ah, jo és que encara estic al·lucinant, estic en procés d'assimilar el canvi que hi ha hagut del Barça de la temporada passada amb el Barça actual. Vull dir, la majoria de jugadors són els mateixos, només amb algun fitxatge que hem fet, i per mi el ritme de joc, tal com estan els jugadors en atac, en defensa, per mi, és que no tenen res a veure amb la temporada anterior. Jo estic molt contenta perquè, ostres, aquest Barça sí que... O sigui, l'any passat mirava els partits i pensava, és que s'acabi ja. I ara gaudeixo de veritat veient el partit i m'agrada. Per exemple, abans parlàvem abans de començar la tertúlia en directe de, ostres, que la segona part potser sí que em va agradar menys, però, ostres, precisament com que vam fer una bona primera part, ens va permetre doncs, potser anar una mica més relaxats no, a la segona. Dius, mira, tanquem el partit ja això, pràcticament en mitja hora i anar doncs, mira, a permetre'ns doncs, potser no jugar tan bé o relaxar-nos una mica més a la segona. I això aquesta temporada doncs, el Barça crec que ho està fent bé. Que seguien lluitant igual, però sí que l'Alavés potser va pujar una mica més el ritme i el Barça va anar més tranquil. Però tot i així vam guanyar tranquil·lament, 3 punts més. No, i... L'any passat guanyàvem els partits per 1-0 i patíem fins al final. I aquest any, com ahir, ens vam poder permetre el luxe de regalar la segona part. Sí, sí, sí. És ben bé així. És un luxe poder regalar minuts o no regalen mai els minuts, dirà un entrenador, Miquel? Home, estaria bé no regalar. A mi sí que em sorprèn... O sigui, Hansi Flick, al final, és un entrenador alemany amb una idea molt clara, abans ho parlàvem també, no? Quan veus el Barça, veus aquesta identitat de l'entrenador reflexada en aquest grup, un grup que fa exactament el que l'entrenador té al cap, no? I al final ho demostren, parlàvem, no sé si van deixar o no la segona part, però una cosa que s'ha de destacar moltíssim d'aquest Barça és que no paren, o sigui, van 3-0 però van pel quart, i si fan el quart van pel cinquè. Llavors en aquest impàs hi havia moments ahir que deien, oh, és que això sembla no, un corre-calles, no? Que anaven amunt i avall, que l'Alavés va poder marcar algun gol més, doncs que el Barça també podria haver marcat algú. Això demostra que el Barça no es conforma i que potser hi haurà partits que no sortirà bé perquè els altres també juguen, com va ser el dia de Pamplona i en funció dels jugadors que tinguis en aquell moment al camp, però que a la llarga aquesta identitat, aquesta mentalitat de l'equip farà que guanyin molts partits, molts. Estic convençut que guanyarà molts partits aquest Barça, seguríssim, estic convençut. I suposo que també juga el fet que això també ajudi a que qualsevol jugador que entri a l'11 o que entri de refresc ja s'assumin aquesta bona dinàmica. Clar, els veus que a banda de la preparació que abans també dèiem, no? La preparació que tenen per portar a terme aquesta idea de joc, ja es veu. Tu si no estàs ben preparat físicament o no treballes als entrenaments allò que tu vols fer, aquests jugadors no podrien aguantar el que estan aguantant i realment els veus i volen, realment és que estan volant. Bueno, i que hi ha molt rodatge, vull dir, Flick aposta molt per nanos del filial,
que estan entrant a molts partits, encara que sigui 10, 15, 20 minuts, i clar, són nanos que tenen ganes de demostrar que poden jugar al primer equip, que poden fer bons minuts, i jo penso que és important també tenir aquests, la minya mala i el Canvies, i com la setmana passada, enfadat, perquè el Canvies al minut tal que descansa gairebé mitja hora. Vull dir que això està bé, que tinguin aquesta ambició de voler jugar tots i demostrar que poden fer-ho bé, i aquestes ganes. Jo amb això estic molt contenta. O jugadors com Rafinha, que la temporada passada va rebre una de pals per part culer, no? I suposo que ningú esperava aquest rendiment aquesta temporada. Clar, per mi és un dels jugadors que més m'està agradant aquesta temporada, perquè ahir sí, MVP a Lewandowski perquè va fer el hat-trick, però, ostres, Rafinha... Rafinha, jo em pensava que ens el vendríem. Jo esperava que trobaríem algú que ens donaria 50 milions per respirar una mica, i en canvi aquest any és la solució. Oi, amb aquest equip encara falten titulars, perquè falten Gavi, falta l'Olmo, falten De Jong, falten Fermín, que lògicament semblava que aquests havien de ser titulars. I parlem de quatre, i l'Araujo. Crec que s'haurà de guanyar aquesta temporada, perquè... Ara el míster aquí jo crec que tindrà problemes per veure qui fa jugar. Sí. De fet, si hi ha... Perquè són cinc que es consideraven titulars. Maleït problema que tindrà. Sí, no, i tant. Ah, sí, no, no. És això, si tots estan a un nivell molt alt, això permetrà també fer descansar jugadors en moments puntuals. Maleït problema, però de la manera que els jugadors tots són molt... Serà un problema, eh? La segona part, no vaig veure el partit, eh? La segona part, el Barça va tenir la pilota i feia allò del joc del carrer tot abans, o no? Però va haver-hi més estones que l'Alavés sí que atacava una mica més, i el que deia, no sé què ho ha dit de Correcalles, una mica... Sí. Que el Barça hagués pogut marcar 2-3 gols més, sí, però l'Alavés també. La primera part al Barça no li va deixar que... O sigui que... O sigui, amb en Xavi aquest Barça és inconcebible, perquè la idea de futbol que té Xavi no és jugar d'aquesta manera que ho està fent el Barça en aquests moments. No, ni molt menys. Entenc jo, eh? No, ni molt menys. A mi m'estava molt ben Xavi, ja ho sabeu, que m'estava molt ben Xavi. No, no, jo... És que no és una crítica de Xavi. Ara, quan he vist aquest futbol de Hansi Flick, i de la manera que juguen, i de la manera que aguanten, doncs em rendeixo amb l'evidència, i no té res a veure el Barça de l'any passat amb el Barça d'aquest any. Ni el Barça d'altres anys. I el Barça fins i tot funcionant. I ara ja feia uns quants anys que anàvem molt penjats. Érem els segons, però no donava mai la sensació. Va guanyar la Lliga. Un equip que s'assemblava... Encara no sabem com, però... Un equip culer que s'assemblava bastant, entre cometes, perquè també eren diferents, va ser el Barça de Luis Enrique, sobretot de la primera temporada. No, Luis Enrique sí. Aquest equip més vertical, més ràpid, amb associacions més ràpides a dalt, més dinàmic... I que potser era molt similar. Ja fa 10 anys, eh? No, per això. Però potser una de les coses que compartien era aquesta figura, en el cas de Luis Enrique, si no recordo malament, el trident... Sí, Messi, Suárez i Neymar. Neymar també s'està consolidant aquest trident. Hi havia un trident. Lewandowski, Lamin Rafinha... Interessant. Però que van canviar una mica la dinàmica, que era allò que veníem de molta conservació de pilota, amb aquests tres anàvem més a la idea, sobretot el primer any, que fa el triplet, em sembla que fa el triplet, i ara Hansi Flick torna una mica, perquè al final ell té aquesta mentalitat i veu el futbol d'aquesta manera. Llavors jo penso que el Barça aquí n'ha sortit reforçat pel perfil de jugador que té actualment. Per tant, s'havia de jugar així pels jugadors, o l'any passat hi havia una concepció diferent i no s'adequava? L'entrenador proposa i el que sent. Per mi, no vols proposar alguna cosa que no sents. En Xavi difícilment farà aquest plantejament, perquè no ha mamat un altre futbol. I no és cap crítica, això. Vull dir que és una manera de fer pensar que és del tot respectable. El que passa és que, està clar, quan jugava l'Iniesta i tenia en Messi, doncs es podien permetre moltes coses que ara no poden fer. I llavors... Potser sí que han de ser més verticals, perquè no els hi queda altre remei. Per això jo demanava la segona part de l'Alavés, aviam si el Barça havia tingut aquelles possessions d'un mig i mig i tot això. Hi va haver moments de tot, hi va haver moments que potser van parar una mica el joc amb Pedri, controlaven una miqueta més, i hi havia moments que donaven una mica més de velocitat, perquè hi havia opcions, i realment van tenir... En tema de transicions ràpides, van tenir diverses accions que podien haver marcat el quart. I el cinquè i tot. En cas de fer el quart... No van perdre mai els papers, però això sempre van dominar la situació.
com la primera part no els van deixar sortir del seu camp, la segona van jugar una mica més relaxats. I l'Alavés és un bon equip i el seu públic els apreta molt i doncs també tot això també pesa. És un bon equip, però està aquí i el Barça és aquí dalt. Ah, no, sí, però l'Alavés em sembla que encara no havia perdut cap partit, eh? No sé si havia empatat 3, havia perdut un partit. Perdona, a perdre Cornellà, eh? Amb vosaltres? Però crec que feia molts partits que no perdia a casa. Això sí que... A casa potser sí. Ho he llegit, feia molts partits que no perdia a casa. A casa potser sí, però amb nosaltres va perdre. I parlava en Jaume Fet aquest dels jugadors que encara han d'entrar en dinàmica d'equip titular o no. No sé si veieu algú que estigui per entrar un cop estigui també en bona forma, veient el rendiment dels jugadors que hi ha ara mateix. Jo per entrar no, per sortir. Jo no sé què fa Ferran Torres, 3 partits consecutius sent titular. O sigui, quan ara s'ha lesionat, em diu que 2 mesos. O sigui, em costa molt d'entendre. És curiós, això d'en Ferran és curiós. Jo no m'entenc, o sigui, em costa molt. Són molts que no ens convenç, però en canvi els entrenadors tots el fan jugar. Puc entendre, el poses a un partit, titular, cap problema, fa rotacions, genial. Tots el fan jugar. I ara no anirà a la selecció perquè s'ha lesionat. Però si no, aniria a la selecció i segurament jugaria. Però l'altre dia el partit contra el Young Boys, ostres, pilota que rebia, pilota que perdia. Sí, sí, sí. No fa cap passada, tot passades enrere, anem a assegurar... Bueno, no sé, no acabo de veure què li troba. De fet, trobo que moltes vegades fa nosa allà... Potser no és tan això, però has de pensar que, clar, és un grup, són 24, 23 jugadors, si hi ha un jugador com Ferran Torres, internacional, no pot jugar contra un Young Boys o no pot jugar al camp de l'Alavés per fer descansar potser de minuts amb un altre, quan jugarà? Perquè no jugarà, no acabarà jugant. Precisament per mi, contra el Young Boys, era un partit que dius, és un partit per Ferran Torres. Ferran Torres. Però és que a mi no em va demostrar res. O sigui, tu mires el partit de Ferran Torres, l'estona que va jugar, perquè no sé si al final el van canviar, ara no recordo, crec que va ser dels jugadors que va jugar els 90 minuts. No genera res, des del meu punt de vista... Potser és un nano que també necessita una mica de confiança, potser el dia de l'Alavés li tornes a donar una mica de confiança perquè també el necessitaràs a la roda per quan arribi els moments. A vegades els entrenadors també han d'analitzar coses que potser un aficionat no ho fa. Jo crec que nosaltres no li veiem coses que té que els entrenadors li veuen i que per això tots el fan jugar. Jo perquè he arribat a aquesta conclusió. No ha anat amb la selecció perquè estava lesionat. Sí, diu que ja estava seleccionat. Jo penso que té característiques molt bones i que no ho trobes. És un nano molt ràpid, molt ràpid, que per anar a l'espai pot funcionar. Llavors, i això no ho trobes, la velocitat no la trobes, no es pot entrenar, la tens o no la tens. Llavors, jo penso que té qualitat, que tècnicament és bon jugador. El veus i tinc la sensació que ell tampoc no té la confiança que hauria de tenir per disputar aquests minuts, saps? Potser necessita una mica de partits com aquest, on pugui agafar confiança, amb un gol, amb una assistència. Si no la tens, evidentment, Hansi Flick no és tonto. O sigui, si no demostres, evidentment et liquidarà i no tornaràs a jugar. Però penso que ara al principi de temporada, que van molt carregats, donar una mica de minuts tampoc no penso que... Tampoc hi havia massa gent per fer canvis ara, eh? A davant no hi havia ningú més per fer canvis. I que al final no influeix tampoc molt negativament el rendiment del grup. Acaba sent un 0-3. No afecta. Me'l va durar 2 minuts. Sí, ahir res, va durar... 2 minuts? Sí, 2-3 minuts. Jo no vaig veure el partit. Perquè penseu llavors que hi pot haver un problema d'acumulació de minuts, en el cas, per exemple, concret del Barça, de massa jugadors que estiguin jugant massa, que no estiguin descansant prou, veient això que queda gent per entrar... Jo diria que no, el Barça i tots els equips, sobretot l'equip que té competició europea, tots els jugadors juguen una barbaritat de partits. Crec que Lewandowski ho va dir, que no havia jugat mai tants partits seguits amb tan pocs dies de descans entremig. Crec que la sobrecàrrega de partits... I mireu la llista de l'hospital. Vull dir, el Barça 4 o 5, el Madrid també 3 o 4, i tots els jugadors que tenen... L'Atlètic de Madrid, no ho sé.
l'Atlètic de Madrid, no ho sé. No, perquè ens juguem a un nivell tan, a un ritme tan baix que no ens lesiona. No els canseu. No es lesiona ningú. No, però vull dir que... Reposem jugant. Jo crec que hi ha excessos, ho demostren els resultats. Tots els equips tenen molts lesionats. I equips d'èlit, els que juguen la Champions i els que juguen més partits, són els que tenen més lesionats. Home, i totes lesions greus, eh? Totes lesions greus. La lesió d'en Carvajal potser no va ser d'aquest estil, muscular, no, per què? Els lligaments del genoll, clar. Clar, però tal com aixeca la cama... Sí, però esclar, si se't trenquen els lligaments, segons... Però Jaume, en Bernal també es va trencar els lligaments d'una manera molt tonta, va semblar. Però hi ha molts que es trenquen els lligaments sols, caminant, sí, o sí, corrent. Sí. Tot plegat, els musculars, sí, com ahir en Ferran, quan veus que un camina i es posa la mà a la cuixa, penses, ja s'ha trencat. El que sí que estem d'acord és que acumular minuts i acumular fatiga i acumular partits no és la millor manera, segurament, de recuperar i de poder estar en les millors condicions per jugar. Això sens dubte. Ara, jo he sentit molts jugadors, en Rodri del Manchester City el primer, hem de fer una vaga, no sé què. Però, clar, tampoc han parlat de... No, hauríem de rebaixar-nos una mica el sou. No jugar tant, però cobrar una mica menys, també. Això no ho ha dit ningú, oi? No. Ja, tot va, vaig malament, jo. Tot va relacionat, en aquest cas, Lluís. No, home, vull dir que, és clar, tu estàs en aquest circ, i aquest circ, doncs, toca aquesta música, i llavors, doncs, si participes, t'arrisques això. Però, esclar, si no vols tanta competició, no vol jugar tant, doncs també hauràs de cobrar una mica menys. De fet, aquí entenc que potser també hi ha part de culpa o no, aturada a mes d'octubre per jugar ara una competició de seleccions que encara alguns no entenem, segurament. No, i em poso nerviós i tinc la sensació que cada vegada hi ha més aturades de seleccions. I és que, i penso ara ja amb el Barça, cada vegada que hi ha aturades de seleccions ens arriben un o dos lesionats. Espero que aquesta vegada no sigui així. Però és això, i sensació que cada vegada hi ha més bueno, no, per partits que... Cada vegada hi ha més, sí, segur. Que sí, sí. Abans no ho feien pas cada mes, ara ho fan cada mes. Jo estic una mica amb el nostre entrenador amb això també, eh? El nostre entrenador no es queixa de la selecció, ell està molt content. Diu, hem d'estar contents que en tinguem molts seleccionats, perquè vol dir que tenim els jugadors bons i que estan molt bé. Diu, jo estic molt content que en tinguem molts seleccionats. Bueno. Hem d'aprendre a fer com el Madrid. Ai, Rodri, una mica de molèstia, ja no vas convocat. Ai, no, jo bueno, crec que hauríem d'aprendre una mica. Això ja és una política, saber-ho fer també. Bueno, és que al final, no? Sí. O fer com nosaltres, va el rendiment i no hi va ningú. No hi va ningú a la selecció. Aquesta és l'altra. Tot i estar a la part de dalt, Miquel, veig que l'Atlètic de Madrid no t'acaba de convèncer. No. Ja fa diversos anys que això no va acabar d'anar, que assoleixen objectius mínims per tancar l'expedient i passar-lo ràpid i s'ha acabat. Aquest any han fet una inversió molt gran en quant a fitxatges. Hi ha que no han portat primeres opcions, però han sent les segones. S'han gastat molts diners. Tothom estava molt il·lusionat. Jo és cert que amb algun fitxatge estava molt il·lusionat, però també veia el que tenim. Llavors, el que tenim és que, parlo de Simeone, és el que tenim i no pots treure, no ho sé, plàtans d'un pomer. Sí, però en Simeone us ha posat a dalt de tot, això també ho ha de reconèixer. Hi ha un Atlètic abans d'en Simeone i un Atlètic amb en Simeone, eh? Sí, no, i hosti, i es mereix tot el reconeixement que ha tingut, més faltaria. Però clar, el futbol sempre és ara. El futbol no és què has fet o què no has deixat de fer, sinó fer una anàlisi de què és el que tu tens, què és el que tu tens i què és el que tu estàs proposant. Perdre pots perdre. Evidentment que pots perdre. Sempre. O pots empatar. Però tu quan tens una plantilla de primer nivell per estar entre els tres primers sobrat i no estar a 7 punts a dia d'avui, mes d'octubre, del líder, sinó que has d'estar competint amb ells, tu saps alguna cosa, no pot ser que guanyis el camp del Celta de miracle, sí. Ahir empates de miracle, sí. Perquè dius, no, és que si defensessin bé, dius, bueno, doncs mira, doncs potser com fa 15 anys,
estem bé i no ens generen, però és que et generen cada setmana 7-8 ocasions de gol. Vas al camp del Benfica, tots els respectes pel Benfica, perquè té molta història, és un club molt històric. Sí, com a plantilla no arriba al nivell que té l'Atleti de Madrid. Llavors vas allà a passejar-te i veus com juguen uns i com juguen els altres, i dius, és que estem, juguem un futbol totalment diferent. Per tant, això dona més valor encara a la figura i a la feina feta això, des del cos tècnic, des de l'entrenador, que és molt responsable del que acaba passant a dins del camp, no, Miquel? Jo penso que sí, o almenys la proposta. Almenys la proposta. Parlàvem abans, també. O sigui, no pot ser que vingui un espanyol a casa, estem empatant a un, i dels últims... A zero, o estiguem empatant, el que sigui, m'imagina't el que vaig veure, em devia dormir aquell dia. I que no estiguem a camp contrari xutant 50 vegades contra un espanyol. És que no pot ser, un equip com el nostre. Però clar, és el que dic, no li pots demanar plàtans amb un pomer, perquè no t'ho donarà. No us costa? Però és que... No, també una mostra és el partit d'ahir, al camp de la Real Societat, que tens la sort que al minut 1 fas un gol com el que van fer i dius, bueno, ens emportarem el partit de carrer. I llavors tots uns allà aguantant l'1-0. Clar, un equip d'aquest nivell no pot estar 90 minuts aguantant a darrere. És el que comentava de Hansi Flick, no? Per exemple, del Barça, la diferència aquesta, no? Uns van a fer el segon, van a fer el tercer, van a fer el quart, i potser perdran, però això a la llarga et donarà moltes victòries. A nosaltres, al revés, et donarà molts empats, derrotes, allò que perds 1-0, que hi ha un rebot i me la foto a dins. Per què? Perquè estàs 11 tios a darrere. És que jo veig a Julián allà darrere i se surt el sang pels ulls. El veig i dic, per favor, què està passant, no? O veig a Griezmann pràcticament de lateral a l'esquerra. Jo entenc que han d'ajudar defensivament, però potser hauríem de jugar defensivament amb una altra visió. Una cosa és ajudar i l'altra cosa és jugar-hi, eh? Clar, no, però ajudar vull dir, podrien apretar potser més alts, aprendre, però és que no, ni sabem apretar alts, ni, no, és que costa, i en pilota ens costa molt, moltíssim. A mi el que em costa entendre, perdona, Lluís, és que, o sigui, aquest discurs teu, perquè ets l'únic que conec de l'Atlético de Madrid, per tant, fa anys que el fas, vull dir... És que això volia dir, és que fa 2 anys quan vau venir a Cornellà, que l'àrbitre va allargar 10 minuts del partit, i per això vau guanyar, però és que no vau jugar res. Clar, o sigui, no és pas cosa d'ara. Ara una altra cosa és que l'Atlètic de Madrid, l'última lliga que ha guanyat, va ser també el Simeone a la banqueta. Clar, però és dels entrenadors que conec que més temps porta amb un equip. Dubto que siguis l'únic colchonero que diu que es queixa o que està resignat, no? Ja és com... No, crec que hi ha molta gent ara, sí que està sortint, molta gent que fins ara callava o fins ara... Però és que s'ha de poder dir, s'ha de poder dir que... No, però ja no com a aficionat, com a seguidor, sinó des del club, des de la Junta, no ho sé. Vull dir, que no hagin volgut fer un canvi abans. El que no sé llavors si és fàcil amb una figura com la de Simeone... No, per això, o sigui, ho dic des del desconeixement total de l'Atlético, de l'actualitat de l'Atlético, però que em sorprèn que amb tants anys... O sigui, és el que deia en Jaume, els l'ha portat com, no?, a dalt de tot, però ara estan com, això, no?, a la seva lliga, que diuen Simeone, lluitant pel tercer lloc. Perdó, amb aquest sistema heu fet 2 finals de Champions, oi? Sí, però jo diria que no. Per exemple, una cosa és l'Atleti de Madrid defensivament, que acumula molta gent defensivament, o els tios a darrere la pilota, pam, apretant. Això és una cosa, i després és en pilota. En pilota, abans, i t'estic parlant ja des de l'última final 2016, a Milà, jo crec que aquí hi ha un trencament amb el que és Simeone, la primera etapa a la segona. Jo diferencio la primera a la segona. La primera era un equip molt defensiu, amb sortides molt ràpides a la contra, molt ràpides, rapidíssimes, i jugava sempre igual. Ara no. Ara recupero la pilota i em dedico a fer-me passes de manera aleatòria, sense cap tipus de sentit, perquè clar, el jugador també ha canviat, ja no és el jugador que tenies. I aquí és on em queixo. Si tu realment la teva idea és aquella, porta jugadors per fer allò. No portis jugadors d'un altre perfil. Per què? Perquè ni tu saps transmetre la teva idea, ni ells podran portar-la a terme, perquè no la podran portar a terme. I s'està veient que els hi costa, és que els hi costa moltíssim, moltíssim. En tot cas, veiem que no és fàcil compaginar el que suposo es deu pensar des del club, des de la banqueta i des del cap dels 25 jugadors que formen aquestes plantilles. De totes maneres,
jo sóc dirigent de l'Atlètic de Madrid i fer fora en Simeone, clar, em costaria molt, perquè ha de ser una institució aquest home allà dintre. Sí. Clar, porta 10, 11, 12 temporades, no sé quantes. Des del 2011. Clar, quan acaba el contracte i no el renoves és una cosa, però cessar-lo, encara que sigui final de Lliga... No, això no passarà, això no passarà. Jo crec que no passarà, no sé que anessin molt mal dades. Ara, no esperem res diferent a el que estem veient. O sigui, no esperem. I pot ser que guanyin molts partits seguits, perquè clar, perquè tenen jugadors per fer-ho, però no, crec que no arribarem ni a poder competir ni amb Barça ni amb Madrid. Bueno, quedareu tercers com cada any. Sí, exacte. Exacte, esperem que no a 20 punts com l'any passat, però... Encara no hem passat nosaltres pel Metropolitano, eh? Sí, sí, sí. Potser li va bé. Potser és un dia que... Ah, mira, ens un estímul diferent, com dèiem abans, també. Un al·licient diferent. I Lluís, quins al·licients té l'Espanyol que guanya, que torna a mirar una mica amunt? Què és el que li ha d'esperar ara, amb aquesta aturada? Mirar amunt i avall, això, en aquestes alçades, és... Tant li fot, perquè... Però millor mirar amunt, no? Per això, però els clubes que van tan bé, van matitzant, de moment, que no sé què, després ja en veurem, vull dir que tothom matitza i nosaltres també. De totes maneres, nosaltres tenim un entrenador, bueno, hi va haver un abans, que era Paleta, i llavors el van fer entrenador, i aquest no ens va funcionar, i aquest era conductor, portava autobusos i camions i no sé què, i aquest ens funciona. I llavors això et demostra que a vegades el futbol és més simple. És veure els jugadors que tens i donar a cada jugador, diguem, la feina específica per les seves característiques. I nosaltres tenim una plantilla justíssima. Justíssima en quant a efectius i en quant a qualitat de jugadors. Però, ja dic, com que tothom funciona, tothom treballa, diguem, en funció del que pot fer, doncs l'equip rendeix i a la seva lliga, doncs de moment se'n surt, perquè l'Alavés va perdre, perquè el Mallorca va perdre, perquè la Real Societat que va guanyar i no s'ho mereixia, i vull dir que llavors, si esgarrapes algun punt, com en Miquel deia, el Metropolitano, doncs mira, doncs això perfecte per això, per tirar amunt. Per tant, molta tranquil·litat amb aquesta aturada de Lliga? Sí, les aturades, si les acabes guanyant... Sembla que estàs fent bé la feina. Ah, vull dir que... I és la segona vegada que arribem a una aturada guanyant el partit. Per tant, en falten més d'aturades. Segur, novembre, desembre, segur. Sí, sí. Però bé, de moment anem fent. I qui també va fent és el Girona... Parlant d'aturades, no? Sí, sí. Perquè jo crec que és una de les coses a destacar. Bueno, és que a mi em va al·lucinar, tres penals, un porter que aturi tres penals en un mateix partit, quatre en poc temps, no? Que ja és rellevant parar-ne un, a vegades, aturar-ne tres... Però parar-ne tres ja és... El fan repetit i el tornes a aturar, però és que ja n'havies aturat un anteriorment, ostres, bueno, per mi també a la Champions va fer-ho molt bé, al final va tenir un error al final del partit, però... Ostres, bueno, el Girona li està costant aquesta temporada, evidentment, compaginar les dues competicions, jo crec que no li serà fàcil, però bé, està rascant també una mica... És la sort potser que li havia faltat aquesta temporada, al Girona, de guanyar un partit així que potser s'havien escapat fins ara tots? Sí, i també perquè jo crec que, no he vist tots els partits, però crec que decisions arbitrals també els estan anant molt en contra, deixant de banda que els està costant, evidentment, però... El partit d'aquest cap de setmana en concret, ostres, jo crec que això, no?, que es mereixia precisament guanyar, i mira, va tenir al final amb un Estuani que sempre surt al rescat de l'equip, però jo crec que això, que el Girona s'hi pot anar traient partits així, però jo crec que li costarà, que patirà aquesta temporada. No ho sé, és la sensació que tinc veient aquest inici de temporada que... Jo crec que tenen molt bon entrenador i que han fitxat molt bé. Jo crec que els aniran bé aquests jugadors que han fitxat i al final se li van emportar les quatre figures, que déu-n'hi-do, el que se li van emportar, i han començat
com han començat, però ara mateix estan a 3 punts d'estar a la Champions, estan a 3 punts d'estar a la Champions, vull dir que no estan pas gens malament. És que a vegades potser no ho posem en context també, que estem parlant d'un equip que fa poques temporades estava a segona divisió, que no està acostumat a aquest calendari de partits, a jugar contra els rivals amb què es troba ara mateix en competició europea, per tant... Bueno, i que venen d'una temporada passada que va ser com eufòrica, no? Perquè feien uns partidassos guanyant... Tampoc va ser normal. No, per això que golejaven en molts partits contra equips de la part de dalt, exacte, per exemple. I aquesta temporada, doncs, jo crec que veurem pocs partits del Girona amb golejades com la temporada passada. Que és normal, perquè com deies, els hi han marxat jugadors importants i sí que és cert que han fitxat algun jugador que, ostres, que sí que ho fa bé i que porta... Però jo crec que veurem, estem veient ja crec un Girona diferent i té molt bon entrenador, però... Penso que pel bé del Girona no hem de mirar-nos la temporada passada. El que hem de fer és mirar aquesta i la posició que està ara, un lloc més amunt o un lloc més avall, jo penso que és un bon lloc per al Girona. El que no ha de fer és patir per res. Una altra cosa és que llavors, si les coses van bé, et classifiques per Europa. Però jo diria que la Champions serà complicat. Per tant, és més important fer un bon paper a la Lliga que poder guanyar algun partit a Europa? Es pot trobar que li pesi, jugar a la Champions, es pot trobar que li pesi, perquè això de jugar cada 3 dies també s'ha de tenir una plantilla una mica forta. Clar, per això és... L'última vegada que el Celta va baixar era la temporada que jugava a la Champions. Mira que el València va també estar algun any a punt de baixar, algun any que havia jugat la competició europea també. I jo recordo, per exemple, el partit contra el PSG, hosti, un esforç durant tot el partit i al final acabes perdent. I ho vaig dir, dic, passarà factura el partit de Lliga del cap de setmana. I efectivament, dius això, jo crec que sí que el fet de jugar... En Miquel feia alguna cara. Quina cara? És més important Lliga que Europa? Sí. Pel Girona, evidentment. La Champions l'han de gaudir, l'han de disfrutar, és un premi per ells, però com deia Lluís, no poden mirar, la gent del Girona no pot mirar el que es va fer la temporada passada. Han de mirar aquest any i han de veure que fer un bon any a la Lliga, no patir, poder salvar la categoria ha de ser el primer objectiu, ells tindran els seus, suposo, i a partir d'aquí anar creixent. Si poden tenir premi un altre cop de jugar a Europa, perfecte, que no. Cap problema, i també pel pressupost que tenen i pel perfil de jugador que han portat. Home, són bons jugadors, evidentment, però... o cuidado. I l'altra cosa de la Girona... No, és que ho tenen. Jo el recordo molt bé, ha jugat Manlleu-Figueres abans, i he pensat, hosti, abans era Manlleu-Figueres-Girona, eren els tres que sempre tenien raons. I he anat a parar el Girona i on són els altres dos? Jo no fa pas tants anys vaig anar a Montilivi a fer la crònica d'un Girona 0-1. Vull dir que el Vic no és que estigués més amunt, sinó que el Girona era més avall. Ara, això sí que haurien de fer-ho s'ho mirar, els del Girona, això que va passar a la Champions, que hi hagués tanta cadira buida amb un camp per 9.000 persones només, perquè no els deixen fer servir les grades mòbils. Això s'hauria de... No pot ser. Jo crec que no ho tenien ben preparat, perquè es veu que van haver-hi també molts problemes dels accessos, molts aficionats que van entrar quan ja portaven 10 o 15 minuts de partit, i això, i que molts abonats mateixos es queixaven de, ostres, com pot ser que entrades esgotades i alguns abonats de sempre no haguem pogut aconseguir entrar per aquest partit perquè van fer sorteig, em sembla, i en canvi hi havia molts aficionats de... No sé, rivals o turistes. És que en aquell dia que va fer, molta gent devia tenir entrada i no hi va voler anar. Perquè anar-se a aguantar allà 2 hores ploguent, hi ha gent que ho fa i hi ha gent que no ho vol fer. Però és un partit de Lliga de Campions, estrena a casa, entenc que supera la pluja. Però és més important que sigui el partit, però hi ha gent que dius, hòstia... No, però jo crec que és Champions, que els aficionats del Girona estaven esperant aquest partit, no?, d'estrena a la competició europea a casa. Han d'aprendre també, suposo. No, clar, evidentment. L'experiència això també els ajudarà, no?, a la futur. Llavors, diu que hi havia moltes entrades que la UEFA es queda per ell, que no hi va anar-hi ningú.
Sí, aquest és un altre tema, també. És un altre tema. El tema de la màfia de la UEFA seria un altre tema. I això... Una altra tertúlia sencera. No deixar-los ocupar una part del camp, aquesta part que... les curses de motos, les curses de cotxes, totes les tribunes són d'aquestes de tubo que munten per un any i prou. El Girona, tot l'any hi va gent en aquell lloc. I el dia de la Champions no hi poden anar-hi. Els Jocs Olímpics de París, al costat de la Torre Eiffel, van muntar el mateix que té el Girona, els Jocs Olímpics. Sí, sí. Que, i llavors aquests senyors de la UEFA diuen aquí no es pot jugar. Això és de I entrem en el capítol de la política que dèiem abans, que ja sobrepassa... Hi ha coses perquè, que no són massa... Perquè, perdoneu, és que si deixen ocupar tot el camp, jo no estic segur que aquella... Ara no parlaríem d'aquestes quatre cadires que hi havia buides, perquè el camp hauria fet goig. Sí, exacte. Perquè vas a veure un partit de Champions, siguis sòcia o no ho siguis, sí, sí. Perquè et fa gràcia. Però no, i el dia del Liverpool no sé què passarà. Ja ho veurem. Perquè, esclar, vull dir, és el partit, diguem. És el partit. O sigui, ja n'hauran après d'aquest primer partit i ja anirà millor la cosa. Senyors, abans de marxar, molt breument, qui em digui els dos rivals de la, contra qui juga la selecció espanyola aquesta aturada, té premi per al pròxim programa que vingui. Elisabet, jo perdo segur, no tinc idea. Ja no vol jugar, Jaume, tu vols? No. Els dos pròxims rivals d'Espanya en aquesta aturada de la... Ah, si no sé ni amb qui juga. Perfecte, Lluís. Jo el mateix d'ells. Perfecte, 0 de 3. I jo menys encara. Està clar que ens interessa entre 0 i menys per la selecció espanyola. Sembla, no? qui hi ha? No? Juguen contra Dinamarca i contra Sèrbia. Ah, Dinamarca. Tot poderoses Dinamarca i Sèrbia. Anava a dir, super... Tocarà parlar-ne... I perdó, i la competició per què és? És que no sé ni això, eh? La Nations League. Sí. Mirarem, això que s'han inventat ara fa relativament poc, no? Sí, correcte. O sigui, no és ni per una competició atractiva. No. Oficial sí, atractiva ja depèn... Mundial sí que pot ser atractiva. Mundial serà després. L'any que ve, em sembla. Més aturades. Sí. Miquel, gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a vosaltres. Lluís, també gràcies per ser avui aquí. Merci. Jaume, gràcies per venir avui. Més faltaria. I Elisabet, també gràcies per venir avui aquí. Merci. Nosaltres posem punt i final a l'Esport Quilòmetre Zero d'avui dilluns i tornarem la setmana que ve parlant de més esport de casa nostra i també de molt més futbol. Que vagi bé.